A tota la família de Poesia en Viu, el poema Calendari d'instints, recollit a la meva antologia La frase immutable, publicada per la Font del Cargol i Cossetània. Calendari d'instints. Cada dia que passa, resta pes a la naixença. Vida, que te'n vas, sense dir res dels amants als estels que crearen per creure'ns immortals. Així plourà, cauran instints de cel a les ciutats on som només els punts d'unes tènues llums que, com els blens a la nit, il·luminen solituds. Calendari agradós dels mots en vers, tindrà la pau, un somni ben precís entre l'espera i el fred dels salents. I florirà de nou el clos jardí, amb aquest desig que floreixi de nou els jardins que han quedat tancats, que han quedat confinats i que gaudim de la vida, la literatura, la poesia i l'amor. Us envio una abraçada. Molt coratge i fins aviat.